Majestats, benvinguts a Vilassar. Patges reials, sigueu benvinguts i benvingudes. Moltes gràcies per poder haver arribat al nostre poble, una nit tan especial per nens i per adults, per totes les criatures del poble, que ja us aviso i els patges suposo que us en donaran que ens han portat molt i molt bé. I només com a senyal d'agraïment en nom de tot el poble de Vilassar, us dono el pa, com a senyal de benvinguda i hospitalitat, la sal, moltíssimes gràcies, i el que és importantíssim i que tenim sempre molt ben guardat, les claus que obren totes les portes de totes les cases de Vilassar. Perquè pugueu deixar els regals aquesta nit a tothom, a tots els nens i a totes les nenes, a tots els grans, que tant els que us han pogut acompanyar aquest vespre al llarg de la cavalcada, com els que no han pogut venir, sobretot a causa de que estaven confinats i no us han pogut donar la benvinguda des dels carrers del poble. Especialment per ells, us demanaríem que, si us plau, els dirigíssiu unes paraules. Estimats nens i nenes de Vilassar de Dalt, estem molt contents, venim de molt lluny, venim d'Orient i portem molts regals i tenim moltes ganes de repartir-los. Ens han dit que us heu portat molt bé, però us heu de portar molt bé durant tot l'any. Volem tenir unes paraules també d'especial agraïment i d'especial reconeixement als nens i nenes i als familiars que no han pogut venir aquí perquè estan afectats per la Covid. Ells, un petó molt gran de part nostra, de part dels patges, de part de tots els tres, un petó molt gran. I el que us he dit abans, tenim les claus de totes les cases, porteu-vos molt bé i porteu-vos molt bé durant tot l'any i sobretot sigueu uns defensors de la pau també durant tot l'any. Visca el rei! Visca! Visca! Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Bon any! Felicitats, que fa molt bé. Moltíssimes gràcies, majestats. Hem de dir als nois i noies que se'n vagin a dormir d'hora avui, perquè hem de poder deixar posar els regals. I com que heu de fer molta precaució i anar amb molt de compte, però com que sou màgics, no tindreu cap problema, aquesta nit podeu repartir regals a Vilassar. Teniu les claus i teniu les claus i les claus al nostre cor per agrair-vos que heu venit amb una nit tan màgica. Bona nit, porteu-vos bé, nois i noies de Vilassar. Bona nit. Bona nit.